Benvinguts al nostre canal. Avui parlarem del pi pinastre, origen i ubicació. El pi pinastre, o pi marítim, o pi de resina, n'hi ha de dues espècies, l'atlàntica i la mediterrània. Aquesta última és més rústica en quant al clima i els terrenys. Forma boscos de consideració en els terrenys àcids, suportant molt bé els pedregosos i les condicions de sequera. El podem trobar a les comarques de la Selva i Costa Brava entre els 0 i els 1.200 metres d'altitud. A casa nostra en podem trobar algun d'escarasser en els boscos que ens envolten. Característiques. Els arbres adults poden arribar als 30 metres d'alçada, amb un tronc que pot arribar a 1,5 metres de diàmetre. Poden viure entre 2 i 300 anys. El tronc és llarg, fort i força recte, amb una capçada densa en forma cònica. Té l'escorça rogenca i profundament aclivellada, formant plaques gruixudes, sobretot a la base. Floreix entre abril i maig. Les pinyes del pinastre són còniques i força llargues, entre 8 i 20 centímetres de llarg per 5-8 centímetres d'ample. Verdes al principi per passar a un marró rogenc al cap de 24 mesos. I són les més grans de tots els pins ibèrics. Generalment es troben en grups de 2 o 3 al voltant de les branques. Triguen uns quants anys abans d'alliberar els petits pinyons alats que cauran a terra al bosc. Aquests són molt enèrgics i són l'aliment de molts animals del bosc, sobretot dels esquirols. Bé, parlem de la fusta. Històricament, gràcies a la seva llargada, es poden fer servir per pals de velers, però la seva servitud més important són les plantacions per explotar la resina que s'utilitza per mitjà de la destil·lació, la trementina per a elaboració de pagaments i la colofònia per elaborar vernissos, tints i pomades. En perfumeria, per mantenir més temps l'aroma abans que s'evapori. Antigament també es feia servir per calefactar els vaixells de fusta, és a dir, es posava junt amb l'estopa a les unions dels taulons a l'hora de construir-los. També la mateixa resina seca es fa servir per suavitzar la fibra dels arcs dels instruments de corda, com els violins, violoncels i contrabaixos. Alguna curiositat. És una espècie molt resistent als incendis. Les seves pinyes poden obrir-se amb l'escalfor del foc i alliberar llavors després de l'incendi, ajudant a regenerar el bosc. Tolera bé els vents forts i l'ambient salí. Per això sovint es planta prop del mar per fixar dunes i evitar l'erosió. De la seva resina se n'obté trementina i altres productes utilitzats en vernissos, pintures i productes, com hem dit abans. Bé, arribem a la conclusió. Estem davant d'un arbre que, sense fer gaire soroll, ens proporciona una matèria prima per satisfer moltíssimes necessitats en el món industrial. Fins i tot s'ha creat un oli de la resina perquè l'arbre, que s'aconsella pels dolors musculars i auriculars, per aquest motiu s'utilitza molt en l'àmbit esportiu. Gràcies, natura. Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Bé, recordeu, al proper arbre parlarem de la catalpa.